Bé, doncs aquesta experiència que hem treballat nosaltres és molt interessant perquè això forma part d'un projecte que teníem, que era veure quins són els criteris de morir en pau, que va començar amb una revisió sistemàtica de la literatura d'uns professionals i que ara estem contrastant i completant amb estudiants de medicina, amb professionals de la salut i també amb gent normal. Vull dir, gent normal em refereixo a que anem a una associació de veïns i parlem d'això, de quins són els criteris de morir en pau per mirar de veure si la nostra intervenció fa que la gent pugui morir en pau, que seria un objectiu molt interessant, la veritat. I bé, ja veieu que hi ha... El primer és espiritualitat o el sentit de la vida, després les relacions claus, també el control de símptomes, el legat, l'autonomia, els recursos personals, per exemple, el fet de la gent que és generosa, que té psicologia positiva, que té sentit de l'humor, també facilita, no? Els recursos generals, i aquí sempre posem això, que és tant per als metges i infermeres com als estudiants de medicina, que els diem que el nostre objectiu és que aquesta gent tingui una atenció de qualitat, que és el dret fonamental, perquè és molt difícil treballar la qualitat i morir en pau si un té dolor 10 sobre 10 i no dorm en els darrers 6 mesos, si té que anar a urgències als hospitals cada 3 dies perquè no la tenen, si té sensació de solitud no desitjada. Per tant, i també hem definit les necessitats que considerem essencials, que són aquestes que hem treballat amb un grup d'experts. Volia comentar aquesta diapositiva, que és molt extensa, però aquí està un eix bastant important descrit d'aquest canvi de perspectiva de les cures pal·liatives que va començar als hospices britànics als anys 60 i que durant molts anys es va dedicar exclusivament a atendre malalts terminals de càncer durant 2 mesos, que va ser a l'inici de les cures pal·liatives a Anglaterra. Jo em vaig formar allà i realment vaig aprendre molt el que és la manera d'atendre, l'ofici de les cures pal·liatives, però en els darrers anys hem vist que aquesta manera d'atendre, que és multidimensional, aquest lema de Cicely Saunders que es diu You Matter, vostè m'interessa, que és diferent del taulell d'AENA, per exemple, doncs vostè m'interessa, el que li passi a vostè a mi m'interessa i faré el que pugui per ajudar. Aquest és el lema fonamental, però el que hem vist en aquests últims anys, i nosaltres hem treballat molt amb aquest tema com a epidemiòlegs també, és que aquesta concepció no només és efectiva amb A i efectiva amb B per atendre malalts terminals de càncer, sinó també per moltes persones que tenen malalties cròniques avançades que no són del càncer, o sigui que es multipliquen per 7, sobretot persones amb malaltia crònica com les neurodegeneratives, la demència, la cronicitat, la fragilitat, etc. Però també no només durant 2 mesos de vida, sinó també durant anys en els que hi ha patiment progressiu i deteriorament progressiu de la malaltia. Aquest és el primer missatge que volia donar de caràcter epidemiològic, que vol dir que llavors la nostra competència en cures pal·liatives que vam aprendre per atendre atenent malalts de càncer durant 2 mesos amb institucions molt competents però amb molt poca cobertura, es deia Heaven for the Few, és a dir, que és el cel per uns pocs, perquè eren organitzacions que tenien molt poca cobertura pública de les necessitats. Bé, nosaltres vam treballar molt, com he comentat, el tema de l'epidemiologia, que és quantes persones tenen necessitats pal·liatives a la nostra societat, i hem fet aquest treball, que va ser el primer que es va fer al món, sobre quanta gent a la població té necessitats d'atenció pal·liativa, i ja sabem que l'1,5% de la població té necessitats d'atenció pal·liativa i un pronòstic de vida limitat. Això són 120.000 persones a Catalunya, 700.000 a Espanya, 700.000 persones que tenen necessitats d'atenció pal·liativa. Parlem de la prevalença, que és
quanta gent hi ha avui que té necessitats pal·liatives, però també molt important saber que una part d'aquestes persones, d'aquests grups, tenen necessitats especials psicosocials i espirituals, per exemple, senyores que estan en residències geriàtriques, amb demència i amb solitud no desitjada, per exemple, que són col·lectius especialment vulnerables. I, per tant, això és molt important perquè identifica una població molt extensa que té necessitats pal·liatives i que no sempre està contemplada. Si mirem qui són aquestes persones, majoritàriament, la majoria són persones en predomini senyores que tenen més de 80 anys, que tenen diverses malalties cròniques, que es diu multimorbilitat, sobretot fragilitat, demència i diverses malalties cròniques a la vegada. Aquest és el col·lectiu més important. I després un altre grup, que és el 30-35% d'aquestes persones, que té el que diem insuficiències orgàniques, per exemple, cardíaca, respiratòria o càncer, que són, vosaltres segur que coneixeu persones que tenen multimorbilitat, que tenen fragilitat, que tenen aquesta evolució progressiva de les seves necessitats i que aquests dos grups són la majoria. Ja veieu que, per tant, no estic parlant només de persones amb càncer, sinó la majoria d'aquestes persones tenen altres condicions. I si mirem el que passa per llocs, per exemple, els hospitals anomenats d'aguts, on treballa el meu amic Guardiola, per exemple, que és on em vaig formar, encara que m'he oblidat d'algunes coses, però que li diem hospitals d'aguts i el 35-45% dels pacients que hi ha avui a Sant Pau tenen necessitats pal·liatives. El 60% hauran mort d'aquí un any. Però de vegades els atenem com si no passés això i tenim una orientació curativa quan les necessitats són pal·liatives. No sé si m'explico bé, que és com una dissociació del que fem, i també amb residències, que és un àmbit que ha tingut un patiment enorme, una devastació arrel del Covid. El 50-70% de les persones tenen malaltia avançada i pronòstic de vida limitat, i demència més del 50%. I, a més, han patit el Covid amb mortalitats del 30-40% i amb una gran devastació també dels professionals. Totes elles tenen necessitats pal·liatives, per exemple, dolor 70%, dolor 60-70%, distrès, o sigui, patiment emocional, i cada metge de capçalera, aquí hi havia una metgessa de família que ha comentat abans, doncs cada metge de família li toquen, entre cometes, o té en els seus cupos entre 25 i 30 persones amb necessitats pal·liatives. O sigui que realment això és una epidèmia enorme del sistema de salut i social. Però, a més d'això, resulta que fa 2 o 3 anys hem identificat que inclús a Catalunya, que té desenvolupat un sistema de pal·liatius dels PADES, dels equips de pal·liatius que vam posar en marxa als anys 90, que tenen una cobertura del 40% aproximadament. Després hi ha un grup de gent que és identificat pels equips d'atenció primària, que després de la identificació pensem que els poden atendre millor, però hi ha un col·lectiu de més del 30% de persones que no estan en el radar aquest, que són persones oblidades, que no sabem què passa amb aquestes persones, i aquestes persones són sobretot senyores de més de 85 anys que viuen soles o tenen solitat no desitjada, que tenen pobresa, demència, dol, per exemple, després del Covid, dificultats d'accés en el seu domicili. Són els marginats del sistema. I aquestes senyores que no tenen, a més, veu, no fan manifestacions perquè no poden fer-ho. Per tant, són col·lectius que no tenen veu, que són oblidats, que són vulnerables especialment i especialment marginats en aquesta situació, encara que és cert que també hi ha hagut un desenvolupament de les cures pal·liatives, però segueix havent-hi persones que tenen necessitat. Per tant, el resum de l'epidemiologia és que aquest 1,5%, 120.000 persones a Catalunya, 700.000 a Espanya,
tenen necessitats pal·liatives i, a més, unes 200.000 a Espanya tenen, a més, vulnerabilitat social, pobresa, distrés, també algunes maltractament, també solitud no desitjada, etc. I, a més, la cobertura d'aquest accés a les cures pal·liatives està al voltant del 40%. Espanya està en una posició de 30-40 dels països que han desenvolupat pal·liatives, per molt bla, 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 això li diem pal·li-làlia. Pal·li-làlia és bla, bla, bla d'implementació de pal·liativos sin pal·liativos. Això es diu pal·li-làlia, que és bla, bla, bla. I llavors, ho dic perquè és una paraula que sona molt bé i que queda retinguda. Això a l'OMS en parlàvem, quan en un país diuen tanto hablar de pal·liativos fa 35 anys i no ho fan, doncs es diu pal·li-làlia. I el 75% de la població es mor després de malalties cròniques evolutives, patint durant 2, 3, 4 anys una evolució progressiva. Sobretot aquestes tipologies de malalties com la fragilitat i la vulnerabilitat. Bé, què podem fer amb aquestes persones? Doncs, nosaltres creiem que es pot millorar molt, molt, molt la seva atenció, sobretot, primer identificant-les, que estan en el sistema, estan a les residències, estan a la primària, estan als hospitals, i començar una atenció pal·liativa, enfocament pal·liatiu d'una manera precoç i molt abans del que considerem malalt terminal. No cal que siguis un malalt terminal per rebre una bona atenció, perquè durant anys has tingut patiment no contemplat i durant anys has tingut necessitats pal·liatives. Vull explicar una mica aquest model, que és el model que vam desenvolupar amb un grup d'experts, que és el model de les competències de l'excel·lència i que utilitzem per formar els estudiants de Medicina de la Universitat, de la Facultat de Medicina, que, com veieu, depèn la base dels valors personals, perquè algú que no tingui valors personals del respecte, de l'humanisme, és difícil que sigui un bon metge, o una bona infermera o un bon psicòleg. I, a més, hi ha unes competències que són les clíniques convencionals, la comunicació, la presa de decisions amb respecte pels valors, la gestió del cas i el treball en equip, però a sobre d'aquestes, el barret d'aquestes competències són les competències que diem que són les de l'excel·lència, que són l'empatia, la compassió, la presència, l'honestedat, la congruència, la manera d'atendre, l'ofici de ser un metge de l'excel·lència o una metgessa de l'excel·lència. Però aquestes competències no s'aprenen si un no té valors personals previs, perquè són els que el mouen o la mouen a aprendre això. I tampoc s'aprenen en una classe, s'aprenen amb tutorització de com practicar l'empatia i la compassió. Ahir vaig donar classe a estudiants de tercer i quart de Medicina i vam fer un taller sobre com practicar la compassió. Com es fa la compassió? Com un pacient pot identificar el teu comportament compassiu? Bé, no puc deixar de parlar del programa que vam començar amb la Fundació La Caixa, amb la participació de Xavier Sobrevia des de fa molts anys, des de fa 13 anys ja, que el que va fer és identificar que l'atenció psicosocial i espiritual era un dels dèficits, no només el de la cobertura de persones que no tenen accés, sinó també de la tipologia de necessitats que no estaven cobertes i desenvolupades, i vam desenvolupar aquest programa per atendre molt específicament les necessitats psicosocials i espirituals de persones i desenvolupar també un model d'atenció que generés experiència i evidència sobre aquesta intervenció. Ara, a Espanya tenim 45 equips, a Portugal 10 equips i també a Hong Kong 7 i a Mèxic, allà on la Fundació té un paper. En total són més de 250 psicòlegs i treballadores socials full-time, que és una implementació única al món de tot aquest component de l'atenció psicosocial,
que també s'ha desenvolupat atenent més de 500.000 persones en 12 anys, que és una xifra molt important. Això és el quantitatiu, però el qualitatiu és que hem pogut millorar la qualitat de vida de més de 250.000 pacients i més de 250.000 familiars que estan allà, i també de suport dels professionals, últimament molt dedicats a residències, perquè si voleu veure un lloc, un àmbit en el que s'han combinat el patiment brutal de l'impacte del Covid amb les persones residents, amb els seus familiars i els seus professionals, són les residències. És el lloc on es concentra més patiment per metre quadrat, perquè les han passat molt canutes en els darrers anys i necessiten suport i reconeixement. També hi ha un programa de final de vida i solitud, que també ha atès ja moltes persones, i també l'escola de cuidadors pels familiars. I els valors afegits és que nosaltres ens hem dedicat a desenvolupar una manera d'atendre les necessitats essencials. Aquesta és l'espiritualitat, el respecte a la dignitat, a l'autonomia de les persones, especialment vulnerables. I també tenim molta evidència, això és accessible a l'obra social, a la web, que hi ha molta informació de com atendre de l'ofici de l'atenció psicosocial. Des de fa 5 o 6 anys vam desenvolupar un projecte que es diu de comunitats cuidadores, que té com objectiu fonamental inicial el de canviar les perspectives socials i culturals envers el final de la vida, per considerar que el final de la vida és una cosa normal, perquè de fet es mor la majoria de la població. El Ponset deia que no, però al final em sembla que no li va sortir bé, però vull dir que realment hi havia també un tema no només assistencial, sinó també cultural, que és un tabú i que val la pena invertir en com fer-ho. I aquest projecte, li diem Vic Cuidadora, va començar fa 6 anys i el seu lema és viure amb sentit, dignitat i suport al final de la vida. Fem cada any més o menys unes 20 o 25 activitats culturals o sessions participatives o formació de voluntaris o d'altres àmbits, per exemple, també un taller per nens, fem intervencions als instituts i també a les associacions de veïns, etc. L'última que vam fer era amb 600 persones parlant de morir en pau, 600 persones que són de l'aula de la gent gran de la Universitat de Vic. I us he de dir que va anar molt bé, perquè vaig dir, m'he deixat les diapositives, podríem fer una llista de les coses que ens fan morir en pau amb aquestes 600 persones i ens ho van passar molt bé, també. Amb els estudiants també, perquè els estudiants aquests adolescents, que jo pensava que la conferència seria molt complicada o la sessió, la veritat és que s'ho van passar fantàsticament bé i també van aprendre que podien anar a veure més els seus avis, perquè van identificar que hi havia necessitats. Estic parlant de 250 estudiants, a vosaltres us veig una mica més grans, però vull dir que hi havia una sala amb 250 estudiants i la veritat és que les primeres sessions jo no sabia molt bé i el que vaig decidir és dir, bé, anem a parlar amb vosaltres estudiants de com ens podem morir en pau. Ja sé que no ho penseu gaire, però anem a treballar d'això. I a la Facultat de Medicina nosaltres tenim el primer intervenció, és un curs de 60 hores que es diu l'ofici de metge. I en aquesta assignatura que és obligatòria, que es diu l'ofici de metge, les primeres sessions es dediquen a parlar dels valors i comportaments dels metges de l'excel·lència i després els instruments. Els instruments són ètica clínica, treball en equip, presa de decisions, comunicació difícil, espiritualitat, un taller de com morir en pau, un taller de com atendre persones en situacions especialment vulnerables, etc. És l'assignatura més ben valorada pels estudiants de medicina. I, a més, això va començar ahir, una de cures pal·liatives pràcticament, i a cada especialitat tenim un taller de cures pal·liatives, dic
oncologia... És a dir, que jo crec que és la Facultat de Medicina que té, que em sembla, que té més implementació i els estudiants estan molt contents. Ahir els hi preguntava, però us en recordareu d'això? Us en recordareu de la llista de Morir en Pau perquè teniu el MIR, que és una espècie de procés de descerebració sistemàtic dels estudiants de Medicina, i diuen el MIR no aconseguirà que ens oblidem d'aquesta classe, d'aquest taller que hem fet sobre Morir en Pau. Tots uns estudiants de Medicina que són, bueno, eren 90, els del segon curs. I també, bueno, això és un llibre que vam fer fa molt poc per familiars, de dilemes i recomanacions per tractar així. Vull comentar que el tema de residències és un tema que ens interessa molt perquè ha generat molt patiment. Ja anant acabant això, és que la cronicitat i aquesta atenció psicosocial són drets humans fonamentals i que són l'aplicació de l'humanisme mèdic que jo vaig veure i aprendre del meu pare, que és els metges humanistes, que els hi faltava tecnologia i organització, però el seu comportament era un comportament totalment compassiu. O sigui, jo vaig tenir un cert avantatge d'aprendre d'ell tots aquests comportaments. I per tant això diguem que és un dret humà fonamental, que a més és un indicador de dignitat, perquè jo dic no vull ingressar a cap hospital que no tingui equip de pal·liatius perquè és un hospital que no respecta la dignitat de les persones. No vull ingressar, és un mal hospital, és dolent, no m'agrada ingressar en un hospital que no tingui un bon equip de cures pal·liatives, perquè això és el pràctic. Podem parlar de la pal·lilàlia, però la pal·liacció és que hi hagin bons equips de cures pal·liatives. Volia fer una reflexió sobre el debat de la llei de l'eutanàsia. Primer, aquí hi ha un debat que és moral, que pot ser respectable individual, conceptual, però també deontològic, i també em fixaré sobretot en el tema dels drets, que ja he comentat, perquè si sabem que hi ha 200.000 persones a Espanya de les que no sabem si no tenen vulnerats molt activament el seu dret a una bona atenció pal·liativa, com podem parlar de drets? O sigui, si sabem que com podem dir que som progres? Perquè per mi progre és una infermera del PADES que va atendre malalts terminals a domicili. És un auxiliar d'un centre geriàtric que atén compassivament. Són les més progres. Ja sé que no sé on voten, m'és igual, són les més progres, perquè estan compromeses amb la solidaritat i l'humanisme de les persones, o per exemple la dignitat, o per exemple la compassió. La compassió és la resposta humana i també professional d'acompanyar i mirar de mitigar i alleujar el patiment. O sigui que és el que hauríem de fer, el que hem de fer d'una manera... I és veritat que, a més, confessionalment hi ha confessions que ho apliquen molt més, i l'espiritualitat també i la dignitat també. Jo crec que hem de recuperar o rescatar aquestes paraules per donar-los el sentit més profund que tenen. I també dels drets, la nostra posició és que el dret fonamental és el de la bona atenció d'aquestes senyores que no tenen veu, que són 200.000 a les residències a Espanya. Jo dic, i el dret d'aquesta gent, qui se n'ocupa d'aquesta gent? Algú parla d'aquesta gent que no pot parlar, que no tenen veu? Quan parlem de drets i de tots els drets de les persones, parlem d'aquesta gent, que són els especialment vulnerables. I per tant jo crec que aquí hi ha una gran, diria que manipulació, que quan parlem del dret i del dret a una bona atenció ens oblidem que hi ha molta gent que no té veu i nosaltres hem de ser la veu d'aquesta gent. I en quant a la visió pal·liativa, jo crec que abans el ponent que ha comentat davant de la pregunta d'en Guardiola, que és dir, home, nosaltres ens activem pel patiment, o sigui, nosaltres ens activem pel patiment allà on estigui. Si el patiment, la demanda d'eutanàsia i tot el procediment de l'eutanàsia que nosaltres hem viscut, també l'impacte que ha tingut en moltes persones, el tema de la sedació, el tema del patiment,
generarà i genera un gran patiment, també amb les persones que la demanen, no? Perquè hem de pensar que per ningú ha de ser fàcil. Jo penso en aquest patiment d'una persona que potser perquè no té una altra opció pensa en això o perquè li faciliten també. I per tant, el patiment a nosaltres ens activa i practiquem amb la compassió organitzada. No podem abandonar una persona pel fet que ens agradi o no ens agradi la seva decisió. I això és que nosaltres diem que en situacions de demanda sempre hi ha patiment de pacient, família, dels equips també, perquè hi ha dilemes ètics enormes i molts debats. Per exemple, us imagineu el que passarà amb el dol complicat després d'una eutanàsia? O sigui, què passa amb els familiars que es queden després i que això és una necessitat que quedarà mig penjada si no l'atenem? I per tant, nosaltres pensem que primer acompanyar el patiment com sigui, això no vol dir que estiguem d'acord, sinó que acompanyem el patiment i també que també pot ser garantista, perquè una de les paraules que està manipulada és això que és garantista. Garantista de què? De què estem parlant de garantia? Perquè per mi la garantia dels drets és el d'una bona atenció. El dret a un bon equip d'atenció primària complementat amb el PADES que permet morir al domicili d'una manera pacífica i amb companyia. Aquest és el dret a la bona atenció. I per tant, nosaltres hem de veure si aquesta gent, en aquestes situacions de demanda, si s'han complert aquests drets i garanties que hagin tingut una bona atenció pal·liativa, perquè això no queda garantit per la llei. La llei és garantista per al que vol procedir, que jo puc respectar o puc entendre el seu patiment, però no és garantista per assegurar que aquesta persona ha tingut una bona atenció. I jo crec que nosaltres també podem intervenir així, de dir, escolti, aquest senyor o aquesta senyora no ha tingut opció d'una atenció pal·liativa, té un distrés existencial sever que es pot tractar, té un desig de morir anticipadament que es pot tractar, o té solitud no desitjada que també es pot acompanyar. O sigui que realment jo penso que podem jugar un paper, ja que ens ha caigut això a sobre, que podem intentar assegurar que les persones no es fiquen en això perquè no han tingut una bona atenció. Per tant, la posició majoritària que jo veig en els nostres professionals és que acompanyar el pacient i aportar llum als debats i dilemes ètics, garantir que hi ha hagut o que hi ha accés a una atenció pal·liativa, perquè pot revertir una part de les causes i també assegurar això que no hi són causes reversibles, perquè és així, que el dret a l'atenció pal·liativa no sempre ha estat contemplat. Després, jo penso que, com a conclusió, que el dret fonamental en el que nosaltres treballem és el de l'atenció pal·liativa, com a dret fonamental, que inclogui el psicosocial i espiritual, que no estava inclòs com a dret, i la formació dels professionals, des del grau, des que són joves, des que puguin accedir a aquesta formació d'actituds i de comportaments i de valors que els faran ser metges o infermeres o treballadors socials amb uns altres valors i comportaments. Però també penso que hem de promoure debats socials sobre la compassió, sobre l'acompanyament, perquè us puc assegurar, jo he participat en són 25 sessions cada any durant 6 anys, o sigui, hem participat en moltes sessions. I el tema de l'eutanàsia no surt. O sigui, quan estàs en una associació de veïns per morir en pau, no surt lo de l'eutanàsia. Surt l'acompanyament, surt els valors essencials, surt la garantia de bona atenció. Per tant, també tenim feina d'educar la societat i promoure debats sobre la dignitat, sobre l'atenció pal·liativa i sobre la compassió. Aquesta és la meva mare i la meva tia Montse, que tenia 101 anys i 100 anys, 15 dies abans que es morís la tia Montse. I eren molt simpàtiques, la meva mare, com jo mateix, que era molt simpàtica, i llavors elles es van despedir, això és l'últim dia que es van veure, i es van despedir fent el pam i pipa perquè és el que feien de petites, de joves. I les dues es van morir a casa seva, rodeades de la família, en pau, agraint tot el que havia fet tothom per elles
i donen mostres de dignitat i de compassió també i de generositat. O sigui que sempre acabo amb aquesta foto perquè és imbatible. O sigui que esto es de mi currículum lo más interesante. Molt bé.